Vale, vinga, doncs. Vale, l'alcalde és present. Vinga. Sí, ja està. És que estava parlant de venir aquí i... Vale. Doncs bon dia a tothom. Hem convocat avui aquesta reunió amb l'alcalde i amb el regidor de Promoció Econòmica, en Joan Bigues, ja que algun membre de l'ATP així ho va demanar per consultar-los alguns dubtes i inquietuds que teniu des del sector d'allotjament i de restauració de Palafrugell. Per tant, ara que ja els tenim tots dos aquí, si us sembla, qui tingui alguna pregunta per fer, o bé ho pot posar pel xat, perquè us tinc de moment a tots silenciats, i us vaig donant veu, o si en el moment en què la voleu fer ho veieu factible, directament desactivar el vostre silenci i fer-la en viu. Llavors, jo estaré atenta al xat per anar llegint les preguntes i en Joan, l'alcalde i qui pugui dintre de la seva mesura els anirà responent, d'acord? En Francesc Baquer, de l'Hotel La Torre, em sembla que tenia un parell de consultes a fer. No sé, Francesc, si vols que et doni veu o posar les consultes al xat, tu mateix. Dóna-li veu. Hola, no, és que havia tret la veu jo mateix. Ell diu que l'ha tret. Hola, bon dia. Bon dia. Joan, què... La pregunta més important que querem que... Digue'm. Digues. A veure, un moment, Joan. No, Joan, expliquem una mica primer com ho tenim i després fem preguntes. Com vulguis, si vols fes una prèvia tu i explica. Ho dic perquè ara tinc la roda de premsa i puc explicar el mateix que he explicat amb ells i així a partir d'aquí comencem a fer totes les preguntes, no? A veure, nosaltres a l'Ajuntament hem creat una comissió única i exclusivament per tractar el tema de les platges. És una comissió que s'ha reunit un parell de vegades, sobretot divendres passats. I aquesta comissió, la principal dificultat que té aquesta comissió és que a hores d'ara no sabem encara al mes de juliol quines seran les mesures que ens faran aplicar. Els apreveiem, però segur no els sabem. I això, sens dubte, ens complica molt la cosa. Només per donar una dada. Divendres passat la comissió es van reunir durant 3 hores i en aquells moments estaven treballant que per cada família o unitat de familiar havien de tenir 12 metres quadrats. D'acord? 12? Sí, això divendres passat. Nosaltres, ja preveient que això no era gaire segur, havíem fet el càlcul entre 12 per família i 9 per individual. Avui ja ha canviat això. D'acord? Això què vol dir? Que aquesta comissió ha de ser dinàmica, perquè ens hem d'anar adaptant. En cap moment sabem, sobretot el mes de juliol, que serà la fase 4 o l'última fase, foteu-li com vulgueu, perquè no sabem el nom encara, no sabrem ben bé quines són les mesures que es puguin aplicar. Però que aquesta comissió està preparada en tenir totes les dades per poder-se adaptar de seguida al que sigui. Què ha fet aquesta comissió? Aquesta comissió el que ha fet és agafar totes les platges del terme municipal de Palafrugell i sectoritzar-les. I si és amb 12, amb 9 o amb 4, això ja està fet. D'acord? I llavors només ho haurem de fer és aplicar aquesta normativa. Una vegada vàrem tenir això i vàrem agafar com a exemple, i us explicarem, vàrem agafar com a exemple la plaça del Canadell, vàrem veure que ens hi cabien allà entre 700 i 800 persones. Una vegada tenim això, llavors vàrem arribar a la conclusió que, degut a la tipologia de platges que tenim aquí a Palafrugell, el sistema que faríem de control és d'accés. O sigui, en una platja determinada, com el Canadell, hi caben 750 persones. Ja veurem, després, depenent dels metres quadrats que es facin deixar. Si són 900, doncs són 900. I dir, quan arribem en aquest número clausus de la platja, aquesta platja serà tancada. Per poder fer això, nosaltres hem creat 14 llocs de treball, només per tenir el control de les platges. Què passa quan la gent vagi a la platja? Que quan la gent vagi a la platja, vol dir que si pot accedir a la platja vol dir que hi ha lloc, a dintre de la sorra haurà d'haver-hi un autocontrol per part de les persones que hi van de deixar la distància necessària. I quan la platja estigui plena, tancar-la. Sempre
això és una altra cosa que estem treballant i ho tenim, i hem demanat perquè es pugui complir, sempre garantint l'accés a l'aigua. Vol dir que una persona que arriba al Canadell, que resulta que la platja està plena, però com a mínim garantir l'accés fins a l'aigua, poder-se banyar i tornar a sortir. Garantint l'accés a les barques per agafar la barca i anar fins a la boia, agafar la barca i poder sortir. O aquestes que hi ha caiacs, doncs l'accés fins a la zona de caiac, agafar el caiac i poder sortir. D'acord? Això és el que ara en aquests moments tenim sobre la taula. És una comissió que es va reunint periòdicament i que l'anem modificant. Però aquests són els passos primers que hem estat fent. Què estem treballant també? Estem treballant també en visualitzar quin és l'estat de cada una de les platges. I l'estem visualitzant. Que quan arribis a la platja, tu ja de lluny sàpigues si aquella platja hi ha molt de lloc, si aquella platja està a punt de tancar-se o si aquella platja està tancada. I també, i això és una novetat d'aquests últims dies, d'ahir, s'està treballant amb una app que tu des de casa puguis saber quina és la situació de cada una de les platges. No sé si a Calella els farem totes, d'aquesta app. Això deixeu-nos acabar de treballar. Però sobretot aquestes platges més grans, tu abans de sortir de casa podràs calcular, podràs mirar si aquella platja avui està, com està, si ja està tancada, no cal que hi vagis, o vagis només que només podràs anar a tirar l'aigua i tornar a sortir, i poder donar aquesta informació. Nosaltres hi hem estat treballant molt, i aquesta reunió d'aquesta va durar l'última va durar 3 hores, i hem estat donant moltes voltes de si fer torns. Ho hem posat sobre la taula i hem estat donant moltes voltes. És una complexitat extraordinària fer torns. Molt complexa. Primer, per la quantitat de gent que necessites. Després, per l'autoritat que han de tenir aquestes persones i per els problemes que creen. Vosaltres coneixeu més bé inclús que nosaltres que, en certa mesura, a les platges de Calella, Llafranc i Tamariu ja hi ha aquests 2 torns. No són platges allà on hi hagi una gran quantitat de gent que hi vagi a dinar i a passar-s'hi tot el dia. Ho sabeu, la majoria de la gent hi va 2 hores al matí, després va a casa i si quasi torna a la tarda i tornen uns altres. O sigui, nosaltres tenim comptabilitzat que aquest cert torn de migdia ja existeix. I això és el que estem treballant ara. Ara estem amb vosaltres. Els tècnics que estaven treballant aquí, que són diversos tècnics de la casa que hi estan treballant, i nosaltres també els polítics, és la idea que tenim del principi. Però això no vol dir que hagi de ser la que hagin d'aplicar. Nosaltres també hi estem donant voltes, tant els tècnics com els polítics estem donant voltes. Avui parlem amb vosaltres, parlem amb altra gent, i si entre tots arribem que hem de canviar alguna de les modificacions d'aquestes que hi ha, doncs la podem aplicar. Nosaltres estem convençuts que en aquesta fase 2, que teòricament només pot haver-hi gent de la nostra regió sanitària, no hem de tenir excessius problemes a les platges. Els problemes els tindrem a la fase 3, quan pugui venir gent d'altres regions sanitàries, i sobretot, ho sabeu, quan pugui venir gent de tota l'àrea metropolitana de Barcelona. I per això ja ens en anem a partir del 15 de juny. Aquests llocs de treball nosaltres tenim previstos per al dia 22. Vol dir que en fase 2 tenim temps nosaltres d'acabar de pensar, de modificar i d'adaptar aquestes idees que tenim en el que sigui la realitat. Joan, te passo la pilota. No gaire més del que hem dit, del que has dit. Vull dir que, en definitiva, tot depèn. Mira, amb el càlcul de divendres passat, que vam tenir aquesta reunió de 3 hores, doncs al Canadell hi anaven 800 persones. El càlcul d'avui hi van 1.500. Però, esclar, és el que diu l'alcalde, ja ho veurem. La senyalització serà clau d'informació. Hi haurà parells de totes les platges, a les entrades de les platges, explicant més o menys les normes de protecció i seguretat entre tots. I, evidentment, nosaltres el que hem preparat és, ja sabeu que l'Ajuntament no s'actua com un privat i el que hem buscat són personal per poder cobrir totes les platges d'una forma en la qual hi hagi una vigilància i una informació adient a cada moment.
I a partir d'aquí, ja ho has dit tot, no cal que les preguntes que vulgueu fer sobre aquest tema, doncs estem oberts. La cartelleria de la fase 2 ja està preparada, ja està previst que el dia 1 ja estigui penjada, i després les altres ja irem veient. Hi ha una altra cosa que també volia dir, que ara està parlant amb els periodistes i que ens explicava. Vull dir que l'Ajuntament està operatiu els 7 dies a la setmana, no les 24 hores al dia, perquè no cal, però que sí que és operatiu els 7 dies a la setmana. Vol dir que al cap de setmana del 6 de juny, si veiem que el que hem previst no es compleix, no hi ha cap mena de problema per reunir-nos i buscar una solució d'emergència. D'acord? Vull dir, no és allò que dir, com que no hi ha ningú, no. Sobretot els tècnics que estan més directament implicats en l'assumpte de les platges estan constantment en contacte per si han de fer algun canvi. Ara sí, Joan, si cas, ja que facin preguntes, no? Sí. Vale, doncs, si us sembla, us comento. La primera intervenció és d'en Narcís, de Can Liret, que recomanaria que, atesa la provisionalitat de les mesures preses, que no ho fem públic als mitjans fins que no estigui del tot clar, ja que les notes de premsa que han sortit darrerament considera que no ajuden gens i també diu que ha de marxar però que després tornarà, que les platges aquest any han de ser complementades per les roques i que ara mateix els camins de ronda i els accessos a les roques estan en un estat lamentable. No, les notes de premsa, l'única cosa que hem dit en les notes de premsa és que hi estem treballant, no hem dit res més. Llavors, evidentment, els diaris fan la seva interpretació. El problema que hi ha és que a vegades barregen els que diuen d'una població a l'altra. Però nosaltres la nota de premsa que hem fet és per dir que hi estem treballant. I amb això que estàvem dient. Estem treballant amb el control de l'accés i amb la llibertat de poder treballar. I a partir d'aquí depèn de les fases. Estem d'acord amb el tema camins de ronda. Ara, en aquest moment, precisament aquest dematí hi ha hagut una reunió important amb urbanisme i territori, perquè per tant els camins de ronda, penseu que els camins de ronda, les inversions els haurien de fer Costes, com passeigs marítims de Llafranc, i Costes diu demaneu-nos permís, però o sigui, pagueu vosaltres i nosaltres us donarem permís. Amb la qual vol dir cornut i punts suspensius. Amb la qual el camí de ronda ho heu fet, nosaltres estem intentant a correcuites arribar a una solució d'un tema que Costes se n'hauria de fer responsable i no se'n pensa fer responsable de cap de les maneres. I és evident que el que diu en Narcís és absolutament cert. Les roques aquest any poden ser un puesto en el qual hi hagi gent que l'ocupació sigui molt més important que abans, amb la qual els camins de ronda entenem que tenen de ser, tal com diu ell, els hem de tenir en condicions. Per això haurem de fer una nova actuació, tal com vam fer en el passeig de Llafranc, pagant l'Ajuntament. Llavors, en Francesc de l'Hotel Mediterrani diu que si no es controlen els torns s'hauria de almenys recomanar un temps màxim d'estada a la platja per poder fer rotació. I també s'hauria d'intentar evitar que la gent deixi les tovalloles per reservar l'espai, com sabem que passa. I sí, de moment fins aquí. Aquestes dues, Joan, ens les apuntem perquè són de les coses que posem a sobre la taula. D'acord? Recomanar el temps i prohibir la reserva amb tovalloles. Joan, això ho posem. Recomanar el temps ja ho havíem previst en la cartellera que hi haurà a cada platja. I quina temporalitat de temps teniu pensada? Nosaltres, a veure, recomanar el temps, nosaltres no havíem dit que cadascú... Però és evident que en el seu moment, quan havíem parlat de torns, parlàvem de 2 hores màxim. Ara, no hem concretat encara en la cartellera què recomanarem, però nosaltres creiem que un parell d'hores amb màxima afluència és el que hauria d'haver-hi. La gent hauria de tenir l'ètica d'entendre que això seria el correcte.
Clar. I entenem que aquestes persones que es contractaran per fer la vigilància de l'aforament i en cas que calgui tancar les platges són les mateixes que controlarien que no es faci aquest mal ús de reserva de l'espai amb una tovallola a les 8 del matí per poder-s'hi estar tot el dia, no? Evidentment, la policia local tindrà una art i part important aquí, perquè arriba un punt que, el que diem, aquestes 30 persones tenen una capacitat d'inspecció o d'autoritat que en un moment determinat hauran de requerir possiblement la policia local. Llavors, des de l'Albert Solidança demanen si hi haurà un horari d'obertura de les platges, si serà el primer que arriba, el primer que s'asseu, perquè això els podria afectar en els horaris dels esmorzars a tots els allotjaments. Nosaltres tenim previst que aquesta vigilància que estem dient ara comenci a partir de les 10 del matí i acabi a les 6 de la tarda. I aquesta vigilància seria cada dia a la setmana des del 22 de juny fins a quin dia? Fins a finals d'agost, el 30 d'agost. 31 d'agost. El 30 que era diumenge. Vale. Llavors, comenten també que 9 metres quadrats és molt, que si es podria fer 4 metres quadrats, 2 per 2. És el que estem ara. Nosaltres hem fet l'aforament de les platges, els hem fet primer per 12, després per 9 i ara estem a 4. Però això pot canviar un dia a l'altre. Tots heu observat platges de Grècia i d'Itàlia en les quals pràcticament estan igual que l'any passat. Llavors, què passarà? No ho sabem. Ho hem de veure. Però en aquest moment nosaltres tenim fet uns càlculs de 12, 9 i 4. I ara en aquest moment sembla que els 4 és l'actual situació. Avui seria de les de 4. Jo que deia en Joan, i ho deia abans, aquesta comissió i els serveis tècnics estan preparats per quan surti la normativa de la fase 4 adaptar-la. Nosaltres el que no farem és saltar-nos la fase 4. I de moment per la fase 2 que començarà dilluns, l'ús de les platges quin seria? L'ús de la platja nosaltres entenem que a partir de dilluns es pot utilitzar la platja, el que passa que entenem que en fase 2 la gent d'altres, com ha dit l'alcalde, d'altres regions sanitàries no poden desplaçar-se i entenem que la gent es regularà d'una forma correcta i preveiem a partir de la fase 3. Hi haurà alguna mena de control igualment a partir de la setmana vinent? La setmana vinent, teòricament, nosaltres estem preparant tota la cartellera, el que passa que, esclar, la cartellera que farem ens té una mica clavat que fem una cartellera i d'aquí demà passat ens diguin que podem fer un metre i mig per metre i mig i que llavors tinguem una cartellera en la qual l'hagin feta per 2 metres o 2 metres. Això és una mica el que estem. Però vaja, la cartellera aquest matí s'està preparant. Em pregunten qui forma part d'aquesta comissió. La part tècnica hi ha el cap d'àmbit de territori, el cap de la policia, l'interventor i el cap d'àrea de serveis. I la part política, el primer tinent d'alcalde, el regidor de mobilitat i de serveis i jo mateix. I depenent, si tractem temes econòmics hi entra l'interventor, si estem parlant de temes legals, el secretari. Però aquests que us he dit són els fixes. Hi ha algun altre regidor que alguna vegada també s'hi pot anar. Però aquests som la comissió permanent. D'acord. Després, en Xavier comenta que creu que serà difícil controlar l'accés, que es crearan cues al matí, a les 10, quan comencin els controls, potser. La gent, per definició, és egoista, s'hi quedarà tot el matí. I diu que és possible que algú que vingui una setmana no pugui anar ni un dia a la platja perquè sempre la trobi tancada. Això ho heu previst d'alguna manera? O sigui, el que sí està clar és que, malauradament,
si tenim unes platges ubicades quadrades per metres quadrats en el municipi i tenim la possibilitat d'haver-hi 6.500 persones o 8.500, perquè la normativa ens digui això, és possible que es pogués passar una cosa com aquesta. L'única cosa és que nosaltres no veiem possible que siguem capaços, quan realment hem d'aterrar un helicòpter o amb emergències a la platja de Llafranc, amb una emergència amb una persona estirada a la sorra, i teòricament hem d'aterrar un helicòpter que va vinguent cap a la platja i la gent és reàcia a aixecar-se i reàcia a complir les ordres de la Guàrdia Urbana o la policia, els Mossos, quan realment hi ha una emergència d'una vida o mort en una platja, veiem molt difícil que la gent sigui capaç a les 2 de la tarda o a les 11 de la tarda, tota la gent que hi ha s'aixequi, tota aquella gent marxi i en puguin entrar tot nova gent en aquella platja. No es veu capaç la policia ni la seguretat d'aixecar una platja sencera a les 11 o a les 12, arribar a un altre torn i a les 3 aixecar una platja i a les 6 se'n vagi aquest torn. Això és la realitat que no es veu en acord, perquè s'ha observat en moments determinats que, ja us dic, en moments d'urgència, ni en moments d'urgència hi ha hagut aquesta disciplina. Es pot reforçar, nosaltres hem parlat que aquesta comissió és dinàmica, vol dir que estarà sempre en funcionament durant tot l'estiu i aquestes mesures es poden acabar de readaptar. Que si podem fer que si veiem que això que deia en Xavier és un greu problema i ens trobem el 2 o 3 d'agost que és un greu problema, ens reunirem i buscarem algun sistema per intentar-ho solucionar, com podria ser per megafonia, demanar la bona voluntat de la gent, que és el que estava explicant en Joan, la bona voluntat de la gent que al migdia se'n vagi a dinar a casa i que deixi espai a la resta de la gent. No ens hi hem trobat mai en situacions d'aquestes i qualsevol mesura és una complexitat extraordinària. Fer torns, ho ha explicat en Joan perfectament, fer torns és una complexitat en què crees molts més problemes creiem que no fer-ne. Això és el que tenim nosaltres sobre la taula ara. Quan te'n vagis amb una persona, que deia en Joan, que te'n vas amb una persona i li dius que ha de marxar de la platja, també tindreu problemes vosaltres perquè us vindran a un hotel o en el restaurant i us diran que posant fil fora de la platja i que no tornen més. De totes maneres, estem en contacte durant tot l'estiu amb vosaltres també, vull dir que anem-hi donant voltes. Fixeu-vos bé una altra cosa que ho he dit abans, o ho he mig intuït abans. Fixeu-vos bé que poblacions en platges grans sí que han dit coses que farien. Poblacions en platges petites com la nostra, tots estem més o menys el mateix. D'acord? Begur, Cadaqués i aquests llocs estan molt pendents a veure com fer-ho. I estem amb això. Per què? Perquè en una platja gran tens molta més mobilitat que no pas en les platges que tenim. Doncs bé, en Xavier, que comentava això de la possibilitat de fer torn, ja se li ha contestat i també afegia que s'han de reparar les escales del camí de ronda, no només el camí de ronda per donar accés a les roques. Totalment d'acord. Sí. Tingueu en compte que tot el que és obra, tot el que és serveis, hem estat 15 dies aturat, perquè no podíem fer absolutament res més que fos màxima urgència, i això és una cosa que van portant retardat i que estan treballant tant com poden i prioritzant la zona costanera. I ho estem prioritzant. I ho estan fent, el que passa que no arribem encara a tenir tot el 100%. Però que la prioritat que tenen serveis és deixar aquell mes de juny tota la zona costanera en condicions. Llavors, la Gemma Pinto diu que tenim plantejat l'ampliació de la recollida de residus, que actualment tenim molt pocs serveis i és inviable per als establiments que estem oberts. Demana si s'ha previst a partir de dilluns o si seguiran havent-hi les papereres plenes. Ni en Joan ni jo som els regidors de serveis, doncs ho apuntem, ni serveis ni de neteja.
ens ho apuntem i... Evidentment, hi tenen d'haver-hi els serveis que hi havia l'any passat en aquest moment. Si l'any passat van funcionar en aquest moment, tenen d'haver-hi els mateixos. El que passa que, com diu l'alcalde, no som els regidors que portem el tema serveis. Hi ha un calendari de temps i cada un dels mesos, depenent de la temporada, es fan uns serveis i es fan els altres. Ara, si hem de parlar de cap, ens podríem equivocar i no sabem quin dia comencen aquests serveis d'estiu. D'acord. En Xavier Nicolazzi... I parlem, En Xavier Nicolazzi proposa que algú del sector formés part d'aquesta comissió. Cap problema. Que triïn un representant i, com que més la majoria els fem entre presencials i telemàtiques alhora, perquè els que estem parlant demà els fem presencials i els altres telemàtics. No hi ha cap problema perquè algú del sector hi pugui assistir. No sé, Xavier, si voldries ser tu mateix o voleu parlar-ho amb l'ATP actiu. Parlem amb l'ATP a veure què fem. Ja ho diran, sí. D'acord. Doncs quan hagueu escollit la persona ens ho comuniqueu i la integrem en aquesta comissió. Perfecte. Llavors, en Xavier Gómez proposa separar les platges per tipus d'usuari, per exemple, Canadell, família amb nens, Portbou, gent de més de 60 anys, o fins i tot fer torns d'horaris per la gent gran fins a les 11 i a partir de les 5. Que sí, donar-hi més voltes i intentar buscar alguna altra alternativa. Joan, n'hem parlat d'això, Sabeu les característiques de les platges de Calella. Sectors és molt difícil de fer les platges petites. Per què? Perquè no les pots marcar a terra perquè s'ha de fer la neteja cada dia al dematí. Sabeu l'estima que tenen la gent a la seva platja. Si una persona que tingueu als vostres hotels, als vostres apartaments, que ha anat tota la vida al Canadell, li dius que no, que aquest any ha d'anar al Port Pelegrí perquè a l'edat que té li correspon anar al Port Pelegrí. A veure, problemes en tindrem tots. A ningú li agrada aquesta situació. I cada vegada que s'apliqui una mesura, perquè estem obligats a prendre una mesura, segur que hi ha algú afectat. Segur. I en les últimes recomanacions que ens arriben tampoc no estan parlant de sectoritzar les platges per edats. Però tampoc hem d'esperar la fase 4 a veure què diu. Després hi ha una altra problemàtica, per exemple, hi ha les famílies, per exemple, que baixen els avis amb els nens. On van? A la platja de nens, a la platja d'avis, a la platja d'aquí, a la platja d'allà. Ens sembla que tot això, si estem en platges grans com la platja de Pals, poder té un sentit, però les nostres platges, el senyor Pérez tal, tota la vida s'ha banyat a les 11 a la platja del Portbou. I serà molt difícil que li puguis dir, doncs, escolti'm, no, a vostè li toca a la 1 i no és a la platja del Portbou, és a la Canadell. Entenem que hem d'apel·lar que tenim un tipus de turisme que no és aquest turisme de massificació, que poder és més anàrquic i que tenim un tipus de turisme que és capaç d'entendre i d'ajudar una mica en la problemàtica. Llavors, en Francesc pregunta, fora de l'horari de vigilància que heu comentat, de 10 a 6 de la tarda, que si hi ha alguna altra cosa prevista. Hi ha la cartellera posada a totes les platges en la qual hi ha les recomanacions i les obligatorietats de fer. Llavors entenem que en aquestes platges, com que en aquests horaris, a partir d'aquests horaris no hi haurà l'ocupació màxima de les platges, la gent s'autoregularà ella d'una forma normal i corrent. I la policia hi és dies des de les 6 i els altres des de les 8 del matí. O sigui, el control de la policia serà sempre. D'acord. Li he donat veu a en Francesc perquè té diverses aportacions, per si les vols fer directament, Francesc. No et sentim. Veig que estàs parlant, però no et sentim. No. Bé, demana si podreu enviar al sector un detall clar sobre totes aquestes mesures per fer-les arribar als seus clients
És evident que sí. Però fins ara, perdona que t'interrompeixi, no els podem enviar fins que BOE o Generalitat no ens diguin quines són les mesures de fase 4. D'acord, un cop estiguin clares... Vull dir que no és que siguem nosaltres, vull dir, és que estem pendents del que surti, però en BOE, no recomanacions, sinó en BOE escrit. Vol dir que si el BOE diu que hem de deixar 2 metres, nosaltres no podem fer unes recomanacions de 1,5 metres. Penseu que hi ha pobles que ja estaven sectoritzant per 9 i 12 metres i ara en aquest moment ja han hagut de tornar totalment enrere perquè tot això ja és obsolet. I llavors, en Francesc també ha comentat que suposem que si marxa un banyista a la platja i la platja està tancada, entre cometes, se'n deixarà entrar un altre, no? Evidentment. En Xavier demana si hi ha 4 fases. Bé, dilluns entrem a la fase 2, al cap de 2 setmanes entrarem a la 3 i acabada la 3, la quarta fase seria la nova normalitat, si no m'equivoco, oi? Nosaltres no tinguem fase 4, però no sabem el nom. Nova normalitat. I fixeu-vos bé que se parla molt de fase 1, fase 2 i fase 3, però d'aquesta segona fase, última fase, fase de normalitat que deia en Joan, ningú en parla. I això ens preocupa molt, ens lliga molt a nosaltres i hem d'estar fent mesures sense saber qui ens obligaran a fer. Jo crec que també estan esperant molt a veure com es comporta la malaltia aquest mes de juny. D'acord? I després seran més o menys flexibles. I també hem de dir que primer els avions viatjaven al 30%, després al 50% i ara viatgen al 100%. Amb la qual cosa, perquè us en doneu compte de les estupideses que hi poden haver-hi en les reglamentacions. Molt bé. I aquesta aplicació que heu comentat per saber la situació de cada platja des de casa, la previsió és que estigui disponible a partir de que comenci aquesta fase 4 o nova normalitat? Això és una cosa que ahir es va començar a treballar, no es va parlar ni a la comissió, Joan no sé si ho sabia o no, i és des de comunicació que van estar parlant i és una proposta que faran arribar a la comissió perquè l'empresa que ens aporta l'APP ho veu factible de poder-se fer. D'acord. Llavors, des de l'Albert Solidança pregunten si tots els actes a Plaça Nova queden anul·lats. No se sap. Depèn de quins actes. Aquest matí he tingut una reunió, en Joan encara no n'hem parlat, hem tingut una reunió i és el mateix que deia, no? Vull dir, sabem molt bé com funcionem la fase 2 i fase 3, no sabem la següent fase com anirà i no sabem què ens deixen fer. Nosaltres hem de garantir qualsevol activitat que hi hagi, hem de garantir que l'aforament no incompleixi les mesures que hi hagi en aquell moment. Estàvem donant moltes voltes a fer moltes coses al Plaça de Can Màrio i ara cada vegada que en farem més als ametllers. Per què? Perquè als ametllers tenim la possibilitat de, quan l'aforament és ple, de tancar que no s'hi costi ningú més. Quin és el problema de Plaça Nova? Que no podem fer si fem una actuació a Plaça Nova i resulta que hi va molta gent a veure-la, quin és el problema? I estem donant voltes. Volem esperar a veure què ens diu la fase, aquesta darrera fase, i també estem molt en contacte què fan altres poblacions semblants a nosaltres. Per exemple, Barraques el 20 de juliol, això ja ha quedat descartat. No nosaltres, sinó que la majoria de les poblacions que fan la festa major el mes de juliol han suspès les barraques i el concert de barraques. Perquè ja sabem que no hi podem arribar. Ara, una actuació al Teatre Municipal amb la meitat de l'aforament, aquest segurament que estarà permès. A partir d'aquí és el que estem jugant, posant sobre la taula i anant acabant de decidir. Llavors, en Francesc, sembla que no li ha quedat clar finalment quants metres quadrats per persona hi haurà a la platja. En aquest moment la llei diu 2x2, la normativa. Diu, això és per persona que vagi sola, per cada dues? Sabeu com funciona? Les persones haurien d'estar separades en 2x2. El que passa que si és una unitat familiar, com que s'entén que aquesta gent han conviscut junts, aquest 2x2 teòricament no seria necessari.
Entre ells mateixos, evident. Entre ells mateixos. D'acord. Després la Lourdes diu que en teoria per Sant Joan ja estarem en aquesta fase 4 i demana si hi ha cap protocol previst per les festes que es fan a les platges. No. Les festes que fan a la platja, com ha dit l'alcalde, està limitat absolutament l'aforament d'aquestes festes. I no hi poden haver-hi concentracions. En aquest moment, a la fase 3, especifica que a partir de la fase 3 hi poden haver-hi amb espais tancats, amb espais oberts, vull dir, hi poden haver-hi un màxim de 800 persones, però és que, i això era el que batallàvem amb la cantada de paneres, però és que si tu te diuen que l'aforament és 800 persones, però tu tens un espai com és la plaça del Port Bo, que no don per més, tu ja et poden dir que n'hi hagi ni que amb 800, però si et diuen que cada una té d'estar separada per 2 metres, encara que te diguin 800, poden dir 500. Vull dir que tot això depèn també de la normativa que vindrà. 24 de juny pensem que és demà al matí, pràcticament. Bé, de moment no entra cap més pregunta. Estem oberts, estem aquí, Sí, no, de totes maneres, no hi ha cap problema per repetir això abans de Sant Joan, No, com vulgueu. Com vulgueu, que diríem, si nosaltres la idea és que el 22 comencin els agents i que tinguem les coses més clares, al voltant del 22, tornar-nos a reunir així i tornar-nos a explicar tots dos, o en Joan sol, perquè ja ho portem ja tot conjuntament, i podem explicar més, i sobretot la complexitat que tenim nosaltres per prendre mesures quan no sabem què estarem obligats a fer. I això ens lliga molt de peus i mans. Diuen que perfecte, una altra reunió. En Xavier comenta, també per fer una mica de broma, que si es controlaran aquests 2 metres dins de l'aigua, si ho faran amb flotadors i que si els socorristes alertaran... Pregunta-li a en Xavier si a sobre o sota l'aigua. Llavors, Perdona, hem de comptar una mica amb el sentit comú de la gent. Si no, estem perduts, d'acord? I això hem de tenir-ho molt clar. Ningú té, cap ajuntament té la capacitat de control i sanció absoluta si no hi ha una responsabilitat de la gent. Llavors, en Francesc de l'Hotel Mediterrani demana quines actuacions de promoció turística es faran. Aquesta te la puc contestar jo, Francesc, ara no et veig. De cares a mitjans de juny... Perdoneu-me. Si no tinguéssiu res per mi, ho deixo tot en Joan. És que haig d'anar al tanatori, que tinc uns funerals, que està mort la dona de l'Albert Joanola, exalcalde de Palafrugell, i m'agradaria acompanyar-los. D'acord? Però ho deixo tot en Joan, vull dir que ja... Ara, les preguntes més dures me'ls feu ara. Sí, mira, veig en... De calés, en Joan. Vinga, ens veiem a mitjan juny. D'acord, gràcies. Doncs, si us sembla, primer contesto la pregunta d'en Francesc del Mediterrani. Ja us ho vam comentar en un correu que estem treballant amb una agència de comunicació de Girona, bé, amb un parell, tal com es va proposar en una reunió amb l'ATP, per fer una campanya de comunicació digital que s'iniciarà a mitjans de juny, tindrà una durada de 3 mesos i consistirà en fer promoció del destí, principalment a xarxes socials, Facebook i Instagram, que anirà acompanyada de molts sortejos de pernoctacions i àpats que tots vosaltres esteu oferint. I, d'altra banda, amb unes càpsules de vídeos en les que també estem treballant per acompanyar aquesta campanya, s'aniran difonent per diferents webs d'interès relacionades amb el sector turístic, campanyes d'aquestes de display, que estàs en una pàgina, per exemple, el Condé Nast, i t'apareix allà aquest anunci sobre el nostre destí, en format vídeo, microvídeos. Llavors, també estem treballant en aquesta creació dels mini-spots per poder-los difondre per TV3. La idea és fer 2 setmanes molt intenses. Encara no tenim del tot lligat com seran aquests vídeos. Estem treballant en diverses opcions perquè ens volem desmarcar una mica del que fa tothom, ser una mica més originals. Creiem que ens en sortirem, però encara no ho tenim
definit com per explicar-vos-ho o ensenyar-vos-ho, però això serà al llarg de la setmana que ve o l'altra com a molt. Aquesta campanya digital anirà adreçada inicialment, quan es comenci a partir de la segona quinzena de juny, al públic català i a partir de finals, quan ja s'obrin fronteres i s'arribi a aquesta nova normalitat, ho extenem a la resta de l'estat espanyol i al sud de França. Principalment, aquestes són les dues o tres amb els vídeos accions de promoció que estem pensant per activar al màxim el turisme de proximitat per aquest estiu. No sé si he respost a la teva pregunta, Francesc. D'acord. Llavors, la Gemma Pinto, Joan, demana si el 50% d'ocupació és en les fases 3 i 4, no acabo d'entendre, en la restauració. No sé si es refereix només a restauració o també a allotjaments. Crec que es deu referir a restauració, m'imagino, i m'assembla, jo no ho tinc al cap, però em sembla que el 50% aquest és així. Em sembla que és de la fase 3 i la fase 4, em sembla. O sigui, quan acabi la fase 3 i es torni a la nova normalitat, seguirà sent ocupació del 50%. Jo crec que aquesta ocupació crec que continua així. Ara no, jo no ho tinc al cap en aquest moment, però em sembla que... També pot ser una dada d'aquestes que vagi canviant, no? Que les properes setmanes des del govern dictin alguna altra cosa. Segur, que pot anar canviant segur. Però en aquest moment... A veure, espera't un moment. En Xavier Nicolazzi ho sap. Xavier, ho vols compartir amb nosaltres? Un moment. Sí, aquest 50% teòricament a la fase 3 continua. A la fase 2, 50%. A la fase 3, com dius tu, igual demà ens diuen que és un altre número. Allotjament, en principi, no hi ha problema, crec. Tema d'habitacions, crec que no hi ha problema. No hi ha limitacions. Per tant, a partir de 9 d'ahir, em penso, a partir de dilluns, és 50% a l'interior dels restaurants, als locals. Ara, la fase 3 pot ser que sigui un altre número, com sempre. S'està parlant que en una fase 3 o fase 4 s'està parlant de que l'ocupació sigui el 70, arribi fins al 70. S'està parlant. Sí, però no ho sabrem mai, això. Fins l'últim dia, ja ho sabeu. Exactament. Després, en Francesc Baquer demana si pel sector turístic hi haurà alguna reducció de l'IBI, escombraries, aigua... Bé, això es va parlar a l'altra reunió que vam fer, no sé si hi ha hagut algun detalls. Això s'ha aprovat pel ple la setmana passada. El dimarts hi va haver un ple extraordinari, no aquesta setmana a l'altra, i es va aprovar un conjunt d'ajudes de 1.790.000 euros, en les quals hi ha reducció del 50% d'escombraries, reducció del 50% de vies públiques i després tot un reguitzell d'ajudes a comerços, establiments hotelers, benestar social, una ajuda universal que rebran tots els ciutadans de Palafrugell. Això puja un conjunt de 1.790.000 euros, va ser publicat, em sembla. De totes maneres, l'IPEP no sé si ho té en la pàgina web, però si no ho podem publicar. I jo considero que és una quantitat, si comparem, molt elevada. Avui Sant Feliu ha posat sobre la taula 1.200.000 euros i que aquest 1.790.000 que ha posat Palafrugell és comparable a ciutats de 100.000 habitants. És veritat que això no és el consistori actual el que ha anat a buscar sota les pedres, sinó que l'endeutament d'aquest ajuntament és un endeutament petit i que hi ha una certa disponibilitat i per això es poden pagar es poden posar sobre la taula el 1.790.000, es pot pagar la inversió que a costes Madrid no ens fa en el passeig de Llafranc, es pot acometre el camí de ronda, arreglar que a costes no ens arregla i no ens sufragarà el cost d'arreglar el camí de ronda.
tota una sèrie de coses que si no fos que l'Ajuntament és un ajuntament bastant sanejat, no podríem fer front. Jo voldria fer una cosa que no sé si us ha passat, la Marta ho ha dit, però hi haurà, i us dic jo també, que ara estem preparant per el Consell Comarcal vam crear la marca Empordà, jo soc Empordà, o em sembla que és la marca, que també fa una campanya a través d'espot publicitari TV3 directe. I nosaltres, com a Palafrugell, únicament com a Palafrugell, doncs aquell espot publicitari, no en xarxes, sinó que amb TV3 i intentant en prime time doncs, hi haurà anuncis publicitaris de Palafrugell amb una quantitat important. Sí, tindrem tant els nostres com aquests dins de la campanya Jo em planto a l'Empordà. Per tant, estarem als dos llocs. Llavors, aquesta informació respecte a les ajudes i reduccions que ha comentat en Joan sí que la teniu al web de l'IPEP. I ara volia llegir-vos la intervenció de l'Enara, que diu que tots els establiments privats farem un gran esforç per transmetre seguretat i pulcritud als nostres establiments. Sé que és un tema de serveis, però crec que l'espai públic també hauria d'estar impecable. Neteja, jardineres, són les beceroles, però caldria un pla especial de contingència en aquest sentit. Sí, evidentment que té tota la raó. Evidentment, ens passa, per exemple, amb el tema, i no és un tema meu, però amb el tema jardineria, hem de convindre que ens ha enganxat un confinament, que hi ha hagut gent que no ha pogut treballar durant un temps, i ens ha enganxat en l'època en què ha plegut, en primavera i sol, que amb la qual la vegetació ha pujat enormement perquè les condicions climatològiques eren les ideals i, per contra, que serveis o jardineria que té programat tota una sèrie d'actuacions durant tot l'any, doncs s'ha vist paralitzat durant 3 setmanes, un mes es va veure paralitzada, amb la qual entenc i comparteixo que en moments determinats hi ha zones en les quals falta en aquest moment, falta posar-los en dansa. D'acord. D'altra banda, en Xavier Nicolazzi ens pregunta si es farà res online per substituir la cantada d'habaneres, com per exemple intentar passar per TV3 alguna de ja feta per celebrar el confinament. Bueno, aquí quasi la Sílvia Balenya està aquí present. Li passo... Era Sílvia? Ara. Me sentiu? Sí, bueno, hola a tothom. Era una de les opcions que teníem a sobre la taula amb TV3, que estem parlant des del primer moment i que hem tingut llargues converses al respecte. La idea quasi de seguida que vam començar a parlar, vam tenir clar que la retransmissió en directe, al qual era inviable no només si es podia fer la cantada o no, que encara en aquell moment no sabíem si podríem fer-la i de quina manera, amb quin aforament, però a part d'això, TV3 ens va deixar molt clar que no podia desplaçar l'equip que tenia i, per tant, vam intentar buscar un pla B. Una de les nostres propostes va ser intentar fer una cantada enllaunada, que tingués una miqueta els millors moments de les últimes cantades, combinant-ho amb alguna actuació actual, alguna entrevista, perquè no fos una cosa tan enllaunada. No ha estat possible perquè ni deixen desplaçar, des de TV3 sabeu, no sé si ho sabeu, però si no ja us ho dic jo, que tenen el comitè d'empresa i els sindicats tenen molt de poder i per qualsevol cosa, un llapis que moguin han de demanar permís i han d'autoritzar-ho des del comitè, no se'ls autoritzava per poder sortir fora del plató. Nosaltres també vam oferir aquestes entrevistes o actuacions ja portar nosaltres la gent al plató, ja ens desplaçaríem nosaltres, però això tampoc ha estat possible. És més, ens van dir, penseu que ara programes de màxima audiència, com l'està passant i tot això, encara ho estan fent des de casa, estan lluitant per recuperar programes al plató mica en mica i encara n'hi ha molt pocs que els facin, per tant, tampoc era possible fer-ho d'aquesta. I, bueno, és una miqueta el que us explico una miqueta com ha anat tot plegat. Sí, jo el que voldria que entenguéssiu que
continuem creient des de l'IPEP que la màxima difusió i promoció de Palafrugell pràcticament és la cantada d'habaneres, amb la qual podeu entendre que abans no hem tirat la tovallola, ens hem resistit enormement. I no l'hem tirat del tot perquè segurament no tindrem la cantada tal qual la cantada d'habaneres, però tenim, que ens ha costat molt, tenim el compromís a TV3 de que ens facin alguna cosa. Estem treballant amb el què. Evidentment no serà un programa de 2 hores com el que teníem, però nosaltres intentarem treure-hi tot el màxim suc possible. Tenim una proposta, el que passa que encara no us ho podem dir perquè no ens autoritzen, perquè també sabeu que les coses a TV3 canvien i sobretot si surt alguna cosa a l'última hora d'actualitat. Penseu que el que ha aconseguit Calella els últims anys està a 2 hores i quart en prime time d'un dissabte al vespre del mes de juliol, els 950 ajuntaments que hi ha a Catalunya, els 949 van a darrere aquesta promoció. O sigui que hi ha molta... Quan negocies amb TV3 no hi ha moltes cadenes que estiguin a l'altura de TV3. Ell sap que té una posició de poder. De fet, hem de saber que cada any les retransmissions de TV3 se concreten els últims 15 dies, 3 setmanes, sempre es va molt i molt a última hora tot. I aquest any estem intentant i poder portem 4 o 5 xerrades amb ells i crec que hi haurà alguna cosa, però no ens podem, com diu la Sílvia, no podem avançar-vos a res perquè són propostes que nosaltres intentem estirar el màxim que podem i és una negociació, però sapiguem que ells tenen una posició bastant de força. També és veritat... Digues, Sílvia. De moment els hem arrencat el compromís, que per nosaltres això ja és molt, perquè també estàvem en una posició que ens haguessin dit, doncs, com que no hi ha retransmissió en directe, ho sentim molt, no podem fer res i ens haguessin deixat allò amb cara de pòquer. Llavors tenim el compromís. El comunicat oficial que hem fet arribar als mitjans l'hem consensuat amb ells perquè s'hi reflecteix una mica aquest compromís i ha sigut una manera de deixar-ho per escrit que alguna cosa hi haurà. Ara la nostra feina és estirar aquest fil al màxim que puguem i treure tot el profit que puguem. Molt bé, doncs canviant de tema, la Margarita Mediterrani pregunta per temes més individuals, com pot ser el desbròs de la penya del Port Pelegrí o la nova distribució d'una terrassa, amb qui de l'Ajuntament ha de parlar i de quina manera? Per telèfon, correu? Bé, els serveis de l'Ajuntament, en principi, a partir de dilluns dia 2 o dilluns dia 9, no dilluns dia 1, a partir de dimarts dia 2 o el dia 8, pràcticament tots els serveis de l'Ajuntament, totes les àrees de l'Ajuntament estaran en servei presencial. Això també és un tema que l'Ajuntament té 295 treballadors. Evidentment, hi ha unes normes, hi ha una empresa de protecció pels treballadors, hi ha un comitè, hi ha tota una sèrie de coses, hi ha una normativa de protecció dels treballadors i es van incorporant perquè hi ha puestos de treball en els quals és d'atenció directa i han d'haver-hi unes normes de protecció pels treballadors, tota una sèrie de coses. Tot això ho porta serveis. Via telemàtica, tots aquests serveis no han deixat de treballar i t'hi pots connectar. Hi ha telèfons, però a partir del, ja t'he dit, o el 2 dimarts o el 8 dilluns, tots aquests serveis, pràcticament el 100% dels serveis de l'Ajuntament hi haurà activitat presencial. Molt bé. Doncs de moment no hi ha cap altra pregunta. Algú més vol afegir alguna cosa? Si no, ja fa una horeta aniríem acabant. Jo apel·laria, si no hi ha més preguntes, jo apel·laria en que tots hem de ser conscients, tots, de que estem no estem a la nova normalitat, sinó que estem a la total anormalitat i que el que hem d'intentar entre tots és
posar-hi el granet de sorra, jo crec que seria equivocat dir, bueno, com que, mira, veus, l'Ajuntament no passa i la policia no passa i a comptes de 2 metres n'hi posaré mig. Jo crec que la imatge que hem guanyat durant molts d'anys, una imatge de qualitat i de turisme d'un cert nivell, jo crec que el posar una taula de 2 metres a mig metro, l'única cosa que farà és pan para hoy, hambre para mañana. Si nosaltres demostrem aquest any que som una destinació en la qual fem les coses bé i respectem les normatives, ja ho sabem que tots sabem, l'Ajuntament sap que és un any excepcional i que hi ha vegades, quan fa garbí, un pot mirar cap a tramuntana i quan fa tramuntana pot mirar cap a garbí. Però jo apel·lo a tots vosaltres, de la mateixa manera que l'Ajuntament estem intentant fer el que màxim que podem, doncs que vosaltres, entre tots, en col·laboració amb nosaltres, intentem fer les coses bé dintre la anormalitat en la qual estem. Perquè la imatge que donem aquest any també serà important per continuar tinguent el turisme que tenim. Molt bé, doncs si em deixeu acabar a mi amb un resum de tot el que s'ha dit, a grans trets seria que des del 22 de juny fins a final d'agost tindrem tots aquests agents cívics i policies que estaran fent el control a platges per comprovar que realment es mantingui aquest aforament, que encara no sabem exactament quin serà, ho sabrem en els propers dies, i per tancar les platges quan aquest aforament s'hagi complert. S'està treballant en una aplicació per poder saber des de casa la situació de cada platja, que estaria activa de cares a principis de juliol, finals de juny, quan comenci aquesta quarta fase o nova normalitat. Mentrestant i abans hi haurà la senyalització amb totes les normes d'ús i de seguretat que s'han de seguir a les platges. Es parla d'aquesta recomanació d'estades de no més de 2 hores a la platja per poder permetre la rotació entre els usuaris i a grans trets era això, si no em deixo res. Estem pendents de les noves directrius per saber quin serà aquest aforament, si s'han de deixar 2, 4 o quants metres s'han de deixar per acabar de lligar-ho tot. I incorporaríem algú del sector empresarial turístic en aquesta comissió, que si us sembla des de l'ATP podeu proposar qui és aquesta persona perquè s'hi integri. I de cares a finals de juny podríem fer una altra reunió per parlar de totes les novetats i els altres dubtes que us hagin pogut sortir amb el regidor i amb l'alcalde, si us sembla bé. Anna, si es pregunta si se sap alguna cosa del Festival de Cap Roig, que jo sàpiga no se sap res. No sé si en Joan té alguna altra informació, just ahir ho comentàvem amb companyes i de moment no se sap res. El Festival de Cap Roig és un festival en el qual no sé si té 20 actuacions, doncs el que sembla clar és que el juliol, a partir del 15, em sembla que s'inaugurava, difícilment podran haver-hi actuacions a partir del 15, però em sembla que el que pretenen Juli i Guiu és intentar, com hem intentat nosaltres amb el tema Barenes, anar fins al final i esperar a veure si pot arrencar d'alguna manera o una altra una situació que el mes d'agost li permetés fer, si no el 100% de les actuacions, perquè el 100% aquestes juliol se perdrà, poder fer el 60 o 70% de les actuacions. Està així, però també és veritat que nosaltres ja hem mantingut d'alguna manera o una altra, cada setmana ens parlem, perquè vulguis o no vulguis que surti a la televisió ahir o avui hi ha Cap Roig el cantant tal i que després ahir va haver-hi al final del telenotícies ahir va haver-hi el cantant qual, que venia de Palafrugell a sota i Cap Roig, vulguis o no vulguis també és una promoció important del poble, amb la qual nosaltres som els primers que intentem que Cap Roig pugui tirar endavant d'una manera o una altra, però no està clar. El que està clar és que el juliol no podrà arrencar Cap Roig en el moment que ell pretén que pretenia o tenia actuacions. Bé, en Xavier Nicolazzi comenta que ells al seu hotel estan rebent reserves de l'organització del festival i que de moment no han anul·lat res. Per tant, semblaria que de moment no... Bones notícies. Doncs això és tot.
Si us sembla bé, ho deixem aquí. La sessió està gravada, us l'enviarem per correu a vosaltres i a tothom qui no hi ha pogut o volgut assistir. I d'aquí a un parell, 3 setmanes, us convocarem a una nova trobada per resoldre tots els nous dubtes que vagin sorgint i parlar de les novetats, d'acord? Per part meva, en podem tenir les que vulgueu, les xerrades, les idees que ens dongueu. Estem en una fase en la qual tothom navega allà on pot i que qualsevol idea és ben rebut. Molt bé. Doncs gràcies a tothom per participar i fins la propera. Merci. Adéu-siau. Adéu. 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 Adéu.